Tinc l'honor de presentar-vos el doctor Jordi Serra, que és professor de la Universitat de Barcelona. De fet, és investigador distingit de la Universitat de Barcelona. Ell és biòleg, però bàsicament és epidemiòleg. I fa molts anys que estudia els rats penats. Jo crec que és la persona, no sé, de Catalunya o d'Espanya que en sap més. I també hi ha, des de l'any 2012, que està estudiant els coronavirus dels rats penats. I ens ha semblat que era oportú parlar de tot això. I ell també està al IRBIO, que és investigador de l'Institut de Recerca de Biodiversitat, que està situada també a la Universitat de Barcelona. Doncs, sense més, us deixo que parli ell. Parlarà entre 3 quarts i 1 hora i després farem preguntes. Gràcies. Bon vespre a tothom. Estic content de ser aquí amb vosaltres, amb aquest fantàstic ambient i aquest fantàstic edifici. A veure, us parlaré dels ratpenats i també us parlaré dels coronavirus. Dels ratpenats i coronavirus que realment estan molt de moda degut a la Covid-19 i que ja veureu que, en fi, malgrat estar de moda, de fet no hem de tenir por pels ratpenats, vull dir que ens transmetin coses perquè la situació epidemiològica és una altra. Primer de tot, anem a veure característiques d'aquest grup. És un grup molt singular de mamífers. És un grup que ha tingut un èxit evolutiu tremendo, que s'ha donat lloc a un rosari d'espècies que s'han distribuït per tot el món i que, ara ho aniré explicant, van aparèixer ja fa uns quants anys. El primer que veurem és aquesta diapositiva, perquè se li diu en termes científics quiròpters. Quiròpters ve de dues paraules gregues, quiros i pter, quiros que vol dir mà i pter que vol dir ala. Dit d'una altra manera, són animals que volen amb les mans, mans alades, i per això se li diuen quiròpters. Aquí podem veure una ala de ratpenat i la mà nostra. I podem comparar els dits nostres i els dits dels ratpenats. Estan numerats perquè sigui més fàcil la comparació. Veieu que la majoria de dits, excepte el dit polze, són molt llargs. Són molt llargs i sostenen una fina membrana que n'hi diem patagi. Aquests dits llargs i aquesta membrana realment són el que constitueixen l'ala. També és cert que l'avantbraç és també llarg. Però tot això, com s'ha produït? Avui en dia ja tenim més informació. Si nosaltres mirem els fòssils que coneixem, que s'han trobat, que no en són molts, però n'hi ha alguns, veurem que els ratpenats de fa 52 milions d'anys ja eren molt semblants als que tenim avui en dia. Per tant, des d'aquest punt de vista, els fòssils no ens aporten molta informació de com han evolucionat els ratpenats. Hem d'anar a cercar altres informacions i les informacions que s'han anat a cercar són de tipus genètic. Aquí tenim una altra representació del que és un fòssil de ratpenat i com ha anat desenvolupant aquesta membrana que uneix els dits, aquests dits llargs, fins a arribar a formar l'ala. Però insisteixo, són fòssils que ja són similars als actuals. Per tant, intentem entendre com s'ha format, com han anat evolucionant aquestes espècies. Per això ho veurem, perdoneu, perquè em pensava que venia de seguida, però això ho veurem a través d'anàlisis genètiques i concretament el que s'ha vist és que hi ha un gen, el gen BMP, que és el que regula la longitud dels ossos, dels dits concretament, dels dits dels ossos. Aleshores, si és aquest gen el que regula la longitud dels ossos, és que és un gen només dels ratpenats? No. Aquest gen el tenim tots els mamífers i ens regula la longitud dels nostres dits. Ara, com és que els ratpenats tenen els dits més llargs? Doncs perquè realment aquest gen el que fa és que s'expressa més. Dient-ho en paraules més planeres, el que fa és que hi ha més quantitat de la proteïna BMP, hi ha més quantitat, i això fa que els dits siguin més llargs, que en el desenvolupament embrionari creixin els dits i que després continuïn creixent un cop nascuts. Per tant, fixeu-vos que, de fet, és simplement la regulació d'un gen el que fa que hagin obtingut aquests dits llargs. Per altra banda, ens queda pendent la membrana. Fixeu-vos, en molts mamífers, en els embrions tenen en els dits, en fases més inicials, abans de néixer, tenen els dits units per membrana interdigital. Aquesta membrana interdigital es reabsorbeix per un procés de mort celular que s'anomena apoptosi. Bé, en els ratpenats no. I per tant, aquesta membrana interdigital que tenim en l'embrió, en el cas dels ratpenats, continua existint després i dona lloc al patagi. L'altra característica dels ratpenats realment és que s'han distribuït per tot el món. I trobem ratpenats des de, evidentment, a les nostres latituds, però també als deserts, també a les serralades muntanyoses, també a les selves tropicals, també a les regions més nòrdiques. L'únic lloc on no n'hi ha és en els pols, de moment. D'acord? Per tant, és un grup que s'ha expandit per tot el planeta. És una de les majors radiacions adaptatives que s'ha produït en els mamífers. I on viuen? On s'amaguen? Doncs és molt ampli, el tipus de refugi és molt ampli. La immensa majoria de persones saben que es refugien a les coves i en els avencs. Però això només és algunes espècies de ratpenats. N'hi ha d'altres que, a part de coves i avencs, també es poden refugiar en els arbres. A on dels arbres? Doncs a sota les escorces, en els forats que hi ha, per exemple, dels nius abandonats dels picots. Aquests, a vegades entre les branques, a vegades amb nius abandonats d'ocells. Per tant, en les zones forestals també hi trobem tota una sèrie d'espècies adaptades a aquest hàbitat. De fet, aquí a Catalunya, i de fet també a Europa, hi viu una espècie relativament gran de ratpenat que arriba a fer aproximadament un mig metre d'envergadura i que és forestal, viuen als boscos, i que, a part de menjar insectes, també menja ocells. Sovint, aquesta espècie és confosa amb ocells. Surt al capvespre, vola alt. Jo recordo al Parc Nacional d'Urdesa els guardes dient no, estos són xoves. I no eren xoves, no eren gralles, sinó que eren ratpenats. El que passa és que volaven gran, podia alt, i, a més, no és aquell vol tan batut, sinó que planegen també. Per tant, es poden confondre, si un no hi està molt avessat, doncs es poden confondre amb ocells. També s'han adaptat alguns d'ells a viure a cases. Mireu, aquí tenim a la foto central inferior, això és un edifici de Palma de Mallorca. Entre la junta de dilatació dels dos edificis hi havia una colònia de ratapinyades, com n'hi diuen a Mallorca, de ratapinyades que, bé, n'hi havia aproximadament unes 150 i que, doncs, en comptes de viure als penya-segats, aquí van trobar un penya-segat fantàstic al centre de la ciutat de Palma. I aquest era un edifici de 10 pisos, i el problema que hi havia és que aquestes ratapinyades a l'estiu no sempre entraven a la junta de dilatació, sinó que amb les finestres obertes que estan a l'estiu entraven dins de les cases. La gent estava una miqueta esparverada perquè una cosa és que t'entri un ratpenat de 20 centímetres com els ratpenats comuns que volen per ciutat, i un altre és que t'entri un de 45 centímetres d'envergadura i, en fi, amb la mala premsa, per desgràcia, que tenen, la cosa era complicada. Vam haver de recollir la colònia i portar-la a un lloc de penya-segats on hi havia fissures i es podien amagar. I aquí és on podeu veure. Però, per tant, també s'amaguen amb un molt variat espectre de localitats i ambients, també les mines abandonades són molt freqüentment ocupades per ratpenats. Les cases no tenen per què ser velles, deshabitades, sinó que moltes cases noves també són refugi de ratpenats. Per tant, en podem trobar a molts llocs. Fins i tot n'hi ha alguns que s'enterren entre els còdols de les lleres dels rius. Què és el que ens diu tot això? Doncs que realment s'han adaptat a molts ambients diferents. I aquí està, en part, el seu gran èxit, juntament, com veurem després, amb ser capaços d'alimentar-se d'una varietat tremenda de recursos alimentaris, recursos tròfics. Una altra de les característiques que tenen els ratpenats és que pràcticament tots es comuniquen i s'orienten a través d'ultrasons. La pregunta que ens fèiem fins fa molt poc, i ara us explico una cosa que han publicat fa molt poc temps, era aquests ultrasons com els han adquirit? O dit d'una altra manera, hi ha molts grups de ratpenats. És que això ve d'una branca ancestral que havia adquirit els ultrasons, a partir de la qual s'han anat diversificant les diferents espècies, totes elles amb ultrasons. Abans de donar-vos la resposta, diu-se que hi ha un grup de ratpenats que no emet ultrasons. Els que no emeten ultrasons són aquells ratpenats que mengen fruita, o la major part d'aquells que mengen fruita, o sigui, els ratpenats aquests grossos, espècies grosses que viuen en els arbres, la major part d'aquestes espècies no emeten ultrasons. Per tant, tenim aquest grup que no emet ultrasons, els altres que n'emeten, i per acabar-ho de complicar una miqueta més, es va descobrir fa uns anys que el grup dels ratpenats s'havia diversificat en dos grans grups. Per un costat, els ratpenats de ferradura, aquells que tenen el nas en forma de ferradura, i tots aquests que mengen fruita, que eren propers filogenèticament, i tota la resta. Aleshores, la pregunta continua sent la mateixa. Com ha evolucionat el sistema de sonar, el sistema d'aquest d'ecolocalització, que en diem? Doncs el que sembla és que el sistema de sonar ha evolucionat en els diferents grups de ratpenats, o sigui, per un costat els de ferradura i per l'altre la resta, de forma independent. Han adquirit de forma independent els ultrasons. I dins del grup aquest dels de ferradura i els grans, aquests que mengen fruita, són els que mengen fruita que sembla que han perdut la capacitat d'emetre ultrasons. Us estic parlant d'estudis d'aquest any, de fa molt poc. Això sempre havia estat un tema pendent d'estudi. Aleshores, per tant, el sistema de colocalització, el sistema de radar, de sonar, apareix amb diferents grups de ratpenats i és un procés de convergència evolutiva. D'acord? Bé, per què els hi serveix el sonar? Home, els hi serveix per orientar-se, els hi serveix per comunicar-se entre ells, per marcar territori, per exemple. Els hi serveix també per comunicar-se les mares i les cries. Però el sistema de sonar, per tant, tenim crits que són crits d'orientació i crits, el que en diem, socials. Són dos tipus de crits i molt diferents un dels altres. Un sembla, en el social, sembla que refili i l'altre no, té res a veure. Però, a més, tot aquest món dels ultrasons és complicat. I és complicat perquè les espècies no emeten sempre igual, sinó segons si estan en espais oberts o en espais tancats, si estan al mig d'un bosc o estan en un prat, el senyal ultrasònic pot variar. Per tant, tot això fa que a l'hora de distingir entre espècies pels crits ultrasònics no sigui fàcil. No sigui fàcil. També hem vist que, quan us ensenyava la primera imatge, hem vist que tots els dits són llargs excepte el primer, el polze. El polze és un dit que no té la funcionalitat de l'ala, o sigui, d'estar formant part de l'ala, perquè els serveix per aferrar-se, per sostenir-se. Per sostenir-se on? Per sostenir-se en el refugi, els adults, però també per sostenir-se en les mares, els nounats. Les cries, quan neixen, tenen un polze ja pràcticament de la mida de l'adult. I això fa que sigui més fàcil que s'aferrin al ventre de la mare o a l'abdomen de la mare i no caiguin, o bé també en el refugi, a la paret del refugi. Els que tenen polzes petits, selecció natural, doncs tenen més facilitat de caure i per tant són eliminats. Per això han desenvolupat el polze relativament gran però alhora lliure. També tenim una altra característica, hi ha algunes espècies que es pengen cap per avall. Aquests són els ratpenats de ferradura. Sobretot són els ratpenats de ferradura. Aquests que es pengen cap per avall, fixeu-vos que, clar, han de sostenir-se amb els dits dels peus i les ungles dels dits dels peus, però això representa un esforç considerable. Si nosaltres estiguéssim amb unes espatlleres penjats un parell de setmanes o una setmana, doncs ja no us explico, vull dir, costaria, seria impossible, vaja. Per tant, el que fan és que tenen un mecanisme que amb el propi pes de l'individu bloqueja els tendons dels dits del peu, que queden arronsats. Ho teniu amb l'esquema aquest d'aquí en la diapositiva. I d'aquesta manera no fan força. Els dits queden plegats i no fan força. Per tant, aquesta és una adaptació també a poder-se estar durant temporades llargues penjats cap per avall. Fixeu-vos també que per despertar-se han de desbloquejar aquest anell que tenen i que bloqueja els tendons. I, per tant, han de fer una flexió. Quan veieu un ratpenat que flexiona, aquí en tenim alguns a la diapositiva, vol dir que s'està despertant i no trigarà a volar. L'altra característica és que no són cecs. Els ratpenats, molta gent es pensa que són cecs. No són cecs. Home, no tenen una vista com un falcó, evidentment, no tenen una vista molt bona, però sí que s'hi veuen, i s'hi veuen lo suficient. El que passa és que, clar, per orientar-se en la foscor, els ulls els hi serveixen poc i, per tant, han desenvolupat un altre mecanisme que és els ultrasons. Una altra de les característiques, la reproducció. Es reprodueixen un cop per any a les nostres latituds i cada femella té aproximadament tenen normalment una cria, però algunes espècies, com el ratpenat comú, en poden tenir dues. De fet, el ratpenat comú, el que hem observat és que les poblacions que viuen fora de les ciutats acostumen a tenir dues cries, mentre que les que viuen a les ciutats acostumen a tenir-ne una. Probablement, això fa falta verificar-ho, però intuïtivament sembla que ha de ser així, probablement les poblacions que estan en els pobles tenen més recursos alimentaris, fet que permet tenir dues cries, mentre que en les ciutats no tenen tants recursos alimentaris i, per tant, és normal que tinguin només una cria. També és cert que a les ciutats tenen menys depredadors, mentre que al camp en tenen més. El naixement de les cries sol ser a finals de primavera, començaments d'estiu. També depèn de les espècies i també depèn de les condicions meteorològiques de cada any. Anys que fa molta calor, amb una primavera molt suau i molta calor, s'avança. Es pot avançar algunes setmanes. Anys que la primavera és freda, es retarda. Per tant, pot variar una miqueta. Després tenim també la hibernació. Fixeu-vos, la hibernació, sovint creiem que la hibernació entra en hibernació perquè els animals fa massa fred i han d'aguantar el fred d'alguna manera. I no és així. Sí que és indirectament pel fred, però no és degut a la temperatura que han d'hivernar. És sobretot degut a la falta d'aliment. O sigui, el fred fa que hi hagi menys insectes. I a l'haver-hi menys insectes han d'hivernar. Les condicions d'hivernada varien molt d'una espècie a l'altra. Hi ha algunes espècies que hivernen en coves a 2 graus. N'hi ha d'altres que hivernen en coves com aquesta d'aquí. Això és una petita part d'una de les poblacions que estem estudiant, que hivernen amb temperatures properes als 7 graus. Tot això està canviant. Aquesta colònia, que és a Sant Llorenç del Munt, vam començar, jo no, va ser el meu director de tesi, va començar a estudiar-la l'any 1952 el doctor Balcells, Enric Balcells. El doctor Enric Balcells va començar a estudiar-la. En aquella època n'hi havia aproximadament al voltant entre 3.000 i 5.000 individus. Nosaltres vam continuar als anys 80 i fins ara. Per tant, probablement és un dels seguiments més llargs que es coneixen arreu. I això ens dona molta informació també sobre canvis climàtics i canvis de comportament. Què és el que estem veient? Doncs mireu, el que estem veient són, en els últims 20 anys, s'han produït diversos fenòmens. Per un costat, la població ha augmentat. I en aquest moment hi ha entre 15.000 i 17.000 ratpenats. L'espècie és Miniopterus schreibersii, o sigui, el ratpenat de cova. Per què ha augmentat tant? Fonamentalment per 2 factors. Un, perquè s'ha fet una conservació, un pla de conservació molt efectiu. 2, perquè, a més, hi han hagut alteracions a altres cavitats d'hibernació. Concretament, n'hi ha hagut una realment molt dràstica, al sud-est francès, una cova que està... Ara no me'n recordaré de la població, però que es diu cova de Cabrespin, i que la van fer turística. Tot i haver escrit a la UNESCO, van fer de tot perquè no es fes turística, on hi havia 70.000 censats, 70.000 ratpenats de cova que hivernaven i que alguns d'ells venien d'aquí, de Catalunya, doncs la van fer turística. Però no només turística, sinó que, a més, hi van instal·lar un ascensor. Per la qual cosa van dir, no, això no passarà res, però, clar, a l'obrir un nou forat i instal·lar-hi un ascensor, ja no us explico la quantitat d'ultrasons que genera això, i va canviar la circulació d'aire, i dels 70.000, l'última dada que ja fa anys que tinc, era aproximadament de 3.000 animals. Per tant, tots aquests animals s'han hagut de resituar, i una part segur que ha vingut cap a Sant Llorenç del Munt. Per altra banda, teníem també una altra colònia d'hivernada que havíem estudiat, que era cap allà a Tarragona, cap a la vora de Reus, i aquesta cavitat ha passat a augmentar tant la temperatura que ja no s'hi pot hivernar. Per tant, allà n'hi havia uns 4.000, també han hagut de desplaçar-se. Alguns se n'han anat al Montsec i els altres han vingut cap aquí, al Parc de Sant Llorenç del Munt. Per tant, aquesta, diguem-ne, conjunció de fenòmens, per un costat, doncs, aquests fenòmens de conservació i d'augment de temperatura, vull dir, d'alteració ambiental i també d'augment de temperatura, i per altra banda, la conservació eficaç, per exemple, doncs, es va impedir que es fessin els cursets d'espeleologia quan hi havia els ratpenats. Els ratpenats només si són l'hivern. A l'estiu s'hi pot entrar, no hi ha cap i no hi ha cap mena de problema. Per tant, es va fer tota una sèrie de programes, es va fer tota una sèrie de protecció que realment ha funcionat molt bé. El cas és que aquesta població, aquesta colònia, doncs ha augmentat molt. I què és el que estem veient que està canviant amb tot aquest llarg trajecte d'anys d'estudi? Doncs mireu, està canviant s'ha escurçat el període d'hivernació. Per altra banda, la temperatura al mes de desembre ha augmentat a 65 metres sota terra, ha augmentat 1,6-1,7 graus. Això fa que la hivernació ja també canviï. I, per tant, també canviï l'estratègia que segueixen aquests animals. Quina és l'estratègia, a part d'escurçar el període d'hivernació? Doncs mireu, el que fan és que abans el que feien era augmentar molt de pes, menjar molt a la tardor i anar gastant a poc durant l'hivern. Ara no acumulen tants greixos, no acumulen tantes reserves. Dit d'una altra manera, pesen menys i la taxa de pèrdua de pes és la mateixa, però entren en hibernació més tard i menys pesats, i surten abans. Aleshores, des d'aquest punt de vista, no sembla que els hi afecti el canvi climàtic en aquesta espècie. Això no es pot dir a nivell general, si parlant del ratpenat de cova. Sembla que no els afecta, però aleshores, si no els afecta, cap problema, alerta. Hi ha una cosa que sí que els afecta, i és aquestes tempestes o aquests fronts que arriben d'una manera violenta, jo diria, fora d'època. O sigui, quan a la primavera, al mes d'abril, ens arriba una fredurada ràpida, vull dir, d'aquestes i comença a nevar, com va passar l'any passat, això sí que els afecta. Aquests fenòmens extrems, aquests sí que els afecta, perquè no estan preparats, no tenen reserva i potser han de quedar una temporada sense menjar. Aquests sí que els afecta. Per tant, fixem-nos que les coses a vegades sembla que la temperatura és fatal, la temperatura. Pot ser que sigui fatal per moltes espècies, no ho dubto, però en tot el cas n'hi ha d'altres que no. Però en canvi hi ha altres coses que són aquestes irregularitats, aquests fenòmens extrems que sí que es produeixen, que aquests poden ser tant o més dràstics que l'augment de temperatura. Això està passant, ho hem observat, en aquesta població que acaba la hivernada a vegades a principis de febrer. Per tant, a principis de febrer ja comencen a marxar de Sant Llorenç del Munt. Depèn de l'any, és ja a mitjans de febrer, i si fa molt fred, vull dir que s'allarga el període de fred, pot ser a finals de febrer. Però hi ha molts anys que a principis de febrer ja se'n van. I comencen a hivernar a finals de desembre. Aleshores, una altra de les coses que normalment no se sap és que els ratpenats no dormen tot el període d'hivernació continu, sinó que es van despertant. Per què es desperten? Es desperten per necessitats biològiques, han d'orinar, han d'eliminar també excrements i sobretot perquè han de reactivar el seu cos. Si estiguessin dormint tot el període continu d'un parell de mesos, això podria danyar de forma molt greu el seu sistema nerviós central. Per tant, han de reactivar-se a lo llarg del període d'hivernada. La hibernació no és una cosa contínua en el temps. I això que estic parlant dels ratpenats també és extrapolable a aquells altres mamífers que també hivernen. S'han de despertar per realment impedir que hi hagin lesions greus al seu organisme. No tots els ratpenats formen colònies. N'hi ha que són solitaris. Aquí tenim el ratpenat de ferradura petit, que és solitari, hiverna en solitari. Una altra de les característiques dels ratpenats. Mireu, viuen molts anys. Els mamífers de la mida d'un ratpenat, la mida dels ratpenats que tenim aquí, viuen poc. Viuen al voltant d'un any i mig, dos, molts d'ells. Un ratpenat viu, mireu, això són dades nostres. Un ratpenat de ferradura gran, el vam recapturar després de 17 anys d'haver-lo marcat. Jo no sé l'edat que tenia quan el vam marcar. De l'espècie Miotis miotis, 16 anys n'hem trobat diversos, recaptures després de 16 anys. L'altre, 15 anys, ho he de revisar, no m'ha donat temps, la veritat, però jo em sembla que hi ha del ratpenat de cova, que és el Miniopterus, ja en tenim de 16 anys. En fi, ja ho veieu, 14, 8... Això vol dir que viure entre 15 i 20 anys és relativament freqüent i s'escapa d'aquesta norma dels mamífers de petita mida. El rècord el té un ratpenat que no viu aquí, viu en latituds més nords europees, més nòrdiques, que va viure 41 anys. Per què viuen tant? Un dels estudis relativament recents mostra que els ratpenats tenen els cromosomes, a la part distal dels cromosomes, el que en diem els telòmers. Els telòmers és una part del cromosoma que protegeix la informació genètica del cromosoma, però que es va desgastant cada vegada que hi ha una duplicació, o sigui, que hi ha una divisió celular. Quan més gran és el telòmer, més viu l'organisme. El que s'ha vist és que els ratpenats tenen telòmers molt grans. I això podria explicar, juntament amb altres coses, evidentment, però podria explicar la longevitat d'aquestes espècies. Una de les línies que fem, i em dedico a l'ecoepidemiologia, i per estudiar l'ecoepidemiologia hem d'estudiar la dinàmica de les poblacions que tenen patògens. Nosaltres fa molt temps que estem estudiant dinàmica de poblacions de ratpenats i això ens ha portat a conèixer moltes coses. Per exemple, migracions. Les migracions del ratpenat de cova a Catalunya. Hem sabut que algun d'aquestes rataspinyades arriba a fer trajectes de 800 quilòmetres, però és excepcional. Mireu, aquí teniu en els mapes els mapes en blanc i negre, teniu un resum dels llocs on s'han anellat i on s'han recapturat. Però això només ens dona idea del lloc d'on s'ha anellat i on s'ha recapturat. El que vam fer durant molts anys és anar seguint aquests ratpenats mes per mes, quasi bé, i saber per on passaven. Això sí que dona idea. Marcar un individu i recapturar-lo al cap de 2 anys dona informació, però pot haver passat per molts llocs. Quan tu el tens que el vas seguint, doncs això sí que et va dient per on va passant i quina és la seva ruta. Juntament amb uns estudis que van fer, que van veure que s'orientaven a través dels rius i de les valls i els rius els serveixen com nosaltres les carreteres. Segueixen el fons de les valls, memoritzen les penyes, els arbres, les masies, tenen una bona memòria els ratpenats. I d'aquesta manera s'orienten seguint els rius fins a arribar al refugi. A més, els hi proporcionen dos factors, dos coses que són molt importants per a un ratpenat. Un, aliment, en els rius hi troben molts insectes, i dos, hi troben humitat. Els ratpenats necessiten humitat. Necessiten humitat perquè per les membranes, que estan molt vascularitzades, tenen molts capil·lars sanguinis, perden molta aigua i han de volar en ambients amb humitat. Bé, total que tot això ens va permetre fer un mapa de les rutes migratòries que segueix aquesta espècie a Catalunya. N'hi ha més. Aquesta és una síntesi. Aleshores, podeu veure que els ratpenats d'aquesta població de Sant Llorenç del Munt es dirigeix una part cap al Montseny, segueix la Tordera, arriba a Malgrat de Mar. De Malgrat de Mar s'hi queda allà una part, l'altra part segueix cap a la Costa Brava, l'altra part, una part es queda allà a reproduir-se a la Costa Brava, l'altra part continua i se'n va també cap a l'Albera, a l'Albera salta cap a França, allà hi ha diferents localitats de cria, etc. Alguns també se'n van cap a la Garrotxa. Bé, és tota una ruta migratòria que fan aquests ratpenats de Sant Llorenç del Munt, però no és l'única. També n'hi ha una altra que segueix cap al Llobregat, baixa el Llobregat, se'n va a Molins de Rei, de Molins de Rei passa per Cervelló, Vallirana, l'Ordal i se'n va cap al Garraf, etc. Una altra de les coses que és interessant és el sistema immunitari. I això ja ho relacionarem ja quasi bé amb la Covid-19. Una de les coses que hem vist és que els ratpenats tenen molts virus, alguns d'ells realment molt complicats, molt infecciosos i molt virulents per la nostra espècie, però a ells no els afecta. Aleshores, no vull estendre perquè si no m'allargaré massa i encara hi ha moltes coses per explicar-vos, però el que podria dir és que com ho fan per no emmalaltir? Nosaltres vam fer un estudi de 22 anys d'unes colònies a Palma de Mallorca en els quals, com que a més se'ls teníem marcats cada un dels individus, vam estudiar el virus de la ràbia. I vam tenir la història clínica quasi bé d'una bona part de la població i vam veure com evolucionava. I entrava el virus i allà la mortalitat continuava sent igual que sense virus. Per tant, què és el que tenen? Això és una de les coses que hi estem treballant, hi estem treballant moltíssim, hi treballarem molt, però una de les coses que s'ha vist és que tenen el sistema immunitari activat sempre. O dit d'una altra manera, en prealerta. Quan entra un patogen, quan ens entra a nosaltres un patogen o a molts altres mamífers, el sistema immunitari s'activa. En els ratpenats no, ja està en prealerta. I això fa que puguin controlar les infeccions de certs virus. Ara, això, si nosaltres tinguéssim el sistema immunitari en prealerta sempre, no ho podríem tenir. Per què? Perquè ens produiria una inflamació de gotes radicals lliures, una inflamació que ens mataria o ens portaria realment a un estat molt greu. Fixeu-vos que en els casos de Covid també es produeix aquestes inflamacions que els metges ens en parlen i que sovint són molt greus. I com s'ho fan per eliminar aquesta inflamació? Doncs sembla, i això s'ha d'acabar de comprovar, però sembla que és el mateix mecanisme, la mateixa funció que fa que s'elimini els radicals lliures i la inflamació que genera el seu metabolisme elevat. El metabolisme elevat que tenen, que ho és molt elevat, n'és molt, quan volen, aquest metabolisme realment és molt elevat, genera o generaria molta inflamació i no la genera. Per tant, sembla que el mecanisme que elimina aquesta inflamació que es produiria degut al seu metabolisme, del seu alt metabolisme, també és la mateixa que elimina la inflamació que produiria el sistema immunològic, immunitari, preactivat. D'acord? Aquí entrem en un altre aspecte, són les denominacions. N'hem trobat unes 125 maneres de dir ratpenat en català. És tremendament variat. I, a més, sovint els noms varien molt en pobles relativament propers. Us poso un exemple. Avui n'hi diuen moixirecs, però al pont de Suert, que està al costat, n'hi diuen ratacaldes. Sovint això ens indica lo aïllats que han estat certs pobles de muntanya. Ara amb carreteres arribem a tot arreu, però sovint, fins fa relativament poques dècades, el desplaçament, sobretot en indrets de muntanya, d'un lloc a l'altre, era difícil. I, per tant, això també, no només amb els noms dels ratpenats, sinó amb moltes altres toponímies, ens dona idea de l'aïllament que s'ha produït en les comunitats humanes. N'hem trobat també, des de Panarrata, Morisec, a Lleida, Ratapinyada, es diu molt a Mallorca i a les Illes Balears, però aquí també, Ratapanella, Boliac, Moriac, etc. També voldria fer esment, ja que parlem de noms de rataspinyades, que hi va haver-hi una persona que em va ajudar a definir correctament els noms de les espècies de ratpenats en català, a fer-ho d'una manera correcta. I aquesta persona va ser en Joan Triadú. En Joan Triadú, aquest any és el centenari del Joan Triadú, és l'any Triadú, i aprofito per fer-ho esment perquè realment ens va ajudar moltíssim, a part de ser mestre meu, però em va ajudar moltíssim a concretar els noms i a posar-los d'una manera adequada, lingüísticament. Una altra de les característiques. Consumeixen molts insectes. Aquesta població de Sant Llorenç del Munt tenim estimades entre 18 i 36 tones d'insectes a l'any que mengen. Són estimacions pel cap baix. Jo sempre tendeixo a tirar cap a baix, no cap amunt. Per tant, és igual, encara que només fossin 18, és una barbaritat. Això fa que regulin les poblacions d'insectes, que ens ajudin a controlar les plagues forestals, que ens ajudin també a protegir els camps de conreu i que també ens ajudin a consumir algunes espècies que poden transmetre malalties. No tots mengen mosquits, ni molt menys, però sí que n'hi ha que sí que en mengen. Per tant, des d'aquest punt de vista, és fonamental la seva conservació i la seva preservació. perquè juguen a favor nostre. Els estudis epidemiològics, i ara canvio una miqueta ja de tema, però sempre amb els ratpenats, n'hem estat fent des de fa molts anys, més de 30 anys que estem fent estudis epidemiològics, perquè m'entengueu, la pregunta que em vaig fer fa molts anys, és dir, les malalties infeccioses ens afecten. Aquestes malalties infeccioses, moltes d'elles venen del món animal. Els metges curen aquestes malalties i fan una tasca fantàstica, però hem d'anar una miqueta més enllà i hem de fer una tasca complementària. Hem de mirar d'on provenen, mirar també quins són els factors que regulen la dinàmica d'aquests patògens i posar barreres. D'acord? Aleshores, doncs, vam iniciar tota una tasca i, com podeu veure, avui en dia, doncs, amb el de la Covid és més clar que mai. Fa molts anys que ho estem dient i que estem alertant de la possibilitat que ens vingués una malaltia com la Covid. Ara es veu més clar, les coses es veuen més clar sempre quan passen, evidentment, però sí que s'han de fer algunes coses per avançar-nos en tot això, perquè evidentment la probabilitat que tornin a venir epidèmies d'aquestes és molt elevada. Aleshores, mireu que aquests darrers anys hem tingut coronavirus, de fet hem tingut ja 5 coronavirus nous que ens han afectat com a espècie des del 2002, per tant, ja ens estaven avisant, ja vam estar avisant. Tenim el Zika, tenim l'hepatitis E, que se'n parla molt poc, que hi hem estat treballant i que la porten en gran part als senglars. Tenim les influences, o sigui, tot el que són les grips. Tenim el chikungunya, l'ebola, i podíem seguir. Parlem ara de les rataspinyades i dels coronavirus. Mireu, s'ha estimat, són estimacions, per tant s'han de prendre sempre amb pinces, però s'han estimat que aproximadament uns 3.200 coronavirus circulen actualment a les poblacions de ratpenats. De fet, els coronavirus, que es divideixen en 4 tipus de coronavirus, els alfa, beta, delta i gamma, els alfa i els beta són sobretot virus de ratpenats. Virus de ratpenats. Però ha estat sempre això així. D'acord? Els beta són els que ens produeixen la SARS, el MERS, totes aquestes infeccions realment greus, aquestes infeccions respiratòries greus. Els alfa són infeccions més lleus. Una part dels encostipats són alfa coronavirus. La pregunta és dir, si fa molts anys, jo no m'atreveixo a dir quants perquè no ho sé, però probablement centenars d'anys o més, que els coronavirus circulen pels ratpenats, per què ara ens afecten? Què és el que ha canviat? Han canviat els ratpenats? I la resposta és clara, no, continuen sent els mateixos. Per tant, els que hem canviat som nosaltres i la nostra dinàmica i la manera de fer de la nostra societat. I, per tant, la clau la tenim nosaltres mateixos, amb com ens hem de relacionar amb la natura, com ens hem de relacionar amb el nostre entorn, què és el que estem fent que abans no fèiem. Per tant, és més fàcil tirar la culpa al ratpenat que no pot dir res. Vull dir, els ratpenats. No, és que els que estem fent canvis profunds, molt profunds, som nosaltres. I això sol tenir conseqüències. Mireu, això són les dades més recents. Cada 2 per 3 surt una publicació i després surt a la premsa. S'ha trobat un ratpenat, un coronavirus amb un ratpenat molt similar a la Covid-19. Aquests són els ratpenats que s'han trobat amb virus similars a la Covid-19 i el percentatge de similitud. L'últim d'ells és el Rhinolophus malayanus, tots són ratpenats de ferradura, trobat a Laos, no a Xina. Aquests ratpenats, concretament l'últim, el Malayanus, s'ha trobat un virus que l'espícula, aquella part del virus que s'acobla en el receptor de les nostres cèl·lules, el que en diem AC2, és compatible. Però, alerta, és compatible, però és difícil que s'hi acopli perquè li falta encara una proteïna. Aleshores, és que ja hem trobat la clau de que el ratpenat, en fi, és aquest l'origen de la Covid? Escolteu, és molt difícil. De moment no hi ha cap evidència fins ara del salt d'espècie de ratpenat, de coronavirus ratpenat, d'altres virus sí, però de coronavirus ratpenat als humans. No s'ha vist mai. És impossible? No. En biologia no hi ha res impossible. Però difícil? Molt. Hauríem d'estar molt en contacte. Jo que fa 12 anys que treballo amb coronavirus ja hauria d'haver passat tots els SARS. Per tant, és molt difícil. Ara, què és el que nosaltres hem de conèixer de tot això? Què és el que realment ens indica tot això? Home, ens indica que la font originària sí que prové del ratpenat, però ens diu que perquè d'aquí salti al nivell d'espècie i ens infecti nosaltres, hi ha un recorregut llarg. Els virus van mutant molt ràpidament. Trobar un virus igual que la Covid-19 amb un animal és pràcticament impossible. Per què? Perquè quan nosaltres el tenim ja ha mutat i és diferent. D'acord? I fixeu-vos, jo no sé si us heu parat a pensar, però la distribució de les infeccions, i concretament de la Covid, es distribueix amb el que en diem metapoblacions. O sigui, cada persona és un ecosistema on hi ha molts virus dins. Cada persona infectada, evident. Però és que, a més, cada població humana es distribueix també en metapoblacions, en poblacions diferents. La població de Barcelona no és la mateixa que la població d'alguna capital de l'Índia, ni que de Lima, al Perú, ni que del Brasil, ni que la dels Estats Units, ni jo diria tampoc la del Regne Unit. Això fa que l'evolució, cada població de virus amb cada persona va evolucionant i amb cada comunitat va evolucionant. I quan més persones infectades, més possibilitat i més ràpida serà l'evolució i més variants hi hauran. Però això és un fenomen biològic normal en els virus i en les infeccions. També es va parlar del pangolín. El pangolín, i això tenim una publicació que ho expliquem, el pangolí es van trobar coronavirus semblants. Però una de les coses que hem demostrat és que la Covid-19 i el virus del pangolí tenen un ancestre comú, però són evolucions paral·leles, no una darrere de l'altra. Per tant, la Covid-19 no pot haver evolucionat a partir del virus dels pangolins. D'acord? Aquí teniu, venim a casa. Això és un dels estudis que vam fer, que vam publicar abans de l'epidèmia, sobre coronavirus aquí al sud d'Europa i concretament bona part de Catalunya i les Illes Balears. A Catalunya, fixeu-vos, el 82% de les localitats estudiades, de les colònies estudiades, tenien coronavirus. La majoria d'aquestes colònies eren alfa coronavirus, o sigui, no SARS. Però també n'hi ha amb SARS. D'acord? Això vol dir que aquests coronavirus hi són aquí des de fa molts anys. I, com deia abans, els coronavirus són virus de ratpenats. Qui li interessi té la publicació a baix, o si no, me la demaneu després. Això és una altra publicació que hem fet recentment per explicar una miqueta. Mireu, al mapa A, en la figura A, hi ha la distribució de les espècies en les quals s'han trobat coronavirus similars al SARS. I a la dreta, en la B, hi ha la distribució d'espècies de ratpenats en els quals s'ha trobat virus propers al MERS. El MERS, per si no ho recordeu, és el coronavirus que afecta els països de la península aràbiga i que continua l'epidèmia. Va començar el 2012 i que continua i que és transmesa per dromedaris i originària de ratpenats. Com podeu veure, aquí hi ha, si nosaltres observem la figura A, veiem que d'espècies que porten virus propers a la SARS, en trobem molts a la Mediterrània, també a casa nostra. Evidentment, molts al sud-est asiàtic. La pregunta continua sent la mateixa. Per què el sud-est asiàtic és on ha sortit el SARS-1 i ara el SARS-2. I també hi ha hagut altres epidèmies que no ens han afectat a nivell humà, però sí que han afectat, per exemple, els porcs. Hi han hagut de sacrificar milers i milers de porcs fa molt poc, i aquest any estava afectant a la Índia. La resposta és doble. Una, evidentment, hi té molt a veure l'actuació humana. Dos, i té a veure la diversitat de patògens que hi ha en aquesta regió. Aquesta és una de les regions del planeta amb una biodiversitat molt elevada i, associat a la biodiversitat molt elevada, també molta diversitat de patògens. Però també correspon a una àrea on l'impacte ambiental són tremendament elevats, on el sud-est asiàtic s'ha perdut el 30% de la massa forestal en 40 anys. I on hi ha tot una sèrie de factors sociològics que no ajuden gens a nivell de controls sanitaris. Estic pensant de mercats, estic pensant en medicina alternativa, a vegades fins i tot relacionada amb la bruixeria, etc. Tot això fa un caldo de cultiu que, per probabilitat, fa que sigui molt més probable que les malalties aquestes i els coronavirus emergeixin en aquesta regió del món. Però els ratpenats no són portadors sempre de tots els virus aguts i per haver. Mireu, n'hem estudiat uns que són els flebovirus. Els flebovirus, probablement a la majoria de vosaltres no us sona. Són uns virus que transmeten els mosquits, que són els flebotomus. Els flebotomus són els mosquits que també transmeten la leishmaniosi. I vam estudiar si els ratpenats eren reservori d'aquests virus. I les anàlisis que vam fer, hem estudiat totes aquestes localitats, ens porten a concloure o, diguem-ne, ens apunten a que els ratpenats simplement pateixen, o sigui, són infectats pels flebotomus, però no són els reservoris. Els ratpenats, normalment, la prevalença d'individus infectats és baixíssima. I, per tant, són receptors, hostes finals de flebotomus, però no són per allà on circula els flebotomus. Els flebotomus han de circular amb altres animals. Perdó, els flebotomus, els flebovirus. Els flebovirus, perquè sapigueu una miqueta, són causants de bona part de les encefalitis d'estiu, de les encefalitis humanes d'estiu. Moltes vegades són originades per flebotoms i flebovirus, per la picada de flebotoms i la transmissió de flebovirus. M'agradaria concloure també parlant una miqueta de virus. Els virus sembla que siguin, doncs, escolteu, allò, en fi, el papus, tot és negatiu. I no és tot negatiu. Cada vegada estem veient més que els virus, doncs, han tingut i tenen un paper clau en l'evolució de la vida. L'evolució sembla que en molts casos ha estat més ràpida degut a la incorporació de material genètic d'origen víric. A la nostra espècie, recents estudis han anat comprovant com bona part del nostre genoma és d'origen víric. Un exemple el tenim en sobretot en la incorporació de la placenta. La placenta sembla ser que és degut en bona part a incorporació de material víric. La placenta en la nostra espècie és degut en bona part a la incorporació de material víric. També dius que els virus són l'entitat biològica més majoritària del nostre planeta. N'hi ha a tot arreu. Per tant, fixeu-vos que a vegades cataloguem les coses en blanc o negre. No, tot no és blanc o negre, sinó que moltes coses el que passa és que les desconeixem. Jo ara us ho deixaria així, la intervenció, i si teniu preguntes podíem fer una mica de diàleg. Tenim preguntes aquí a la sala i després també mirarem si hi ha alguna pregunta telemàtica. Bueno, mira, Lorenzo i després allà darrere. Si et porten micròfon. Hola, hola. Volia saber si s'han fet servir xips per detectar migracions i vols enrapenats. A veure, es fan servir xips i es fan servir anelles. Nosaltres majoritàriament hem fet servir sempre anelles. I hem fet servir sempre anelles perquè, malgrat que s'hi ha d'estar a sobre, perquè normalment no en causen, però si causa una miqueta de lesió, doncs poder-la treure. Per mi els xips, hi ha molta gent que els fa servir, però els xips, aquests animals, sobretot les espècies són petites, és complicat de posar un xip, massa gran. Però a part d'això, sempre m'ha fet angúnia per diverses raons. Una, perquè al posar el xip és fer una obertura, una petita ferideta, amb animals que després, si s'agrupen i es refreguen amb el guano i en llocs que estan molt poc higiènicament fatal, doncs pot ocasionar infeccions. Per altra banda, és més fàcil de reconèixer quan estan en una colònia, quan estan anellats, perquè es veu de seguida l'anella. Si el xip es redueix encara més de mida, potser sí que serà interessant, però s'hauria de desenvolupar una altra tècnica, ni xip ni anella. De moment no s'ha inventat. Gracias por la presentación. Bueno, tenía la misma pregunta, pero me reinvento un poco y hago otra distinta que también había pensado, y es... tenemos que tener precaución, bueno, a la hora de... Yo no trabajo con murciélagos, pero en vuestro caso, que podamos transmitirles nosotros a ellos estos coronavirus que muchas veces son similares, ¿no? Mira, la transmissió d'humans a animals també existeix. I és una... M'agrada molt. Ja sé que això sona tòpic, però m'agrada molt que em facis aquesta pregunta, perquè realment sempre és des dels animals a nosaltres. I, esclar, nosaltres som una espècie més. Per tant, oblidem això. I nosaltres també podem transmetre. I no només amb ratpenats, sinó amb moltes altres. Coronavirus cap a ratpenats, home, Pot ser, però de totes maneres els ratpenats tenen defenses per als coronavirus. Ells estan protegits. Malgrat tot, en certes colònies convé treballar amb mascareta. Nosaltres treballem amb mascareta sovint, però també per protegir-nos a nosaltres mateixos. Mira, et poso un altre exemple perquè ho vegis molt clar. Hi ha certs animals, com per exemple els senglars, no? Però és que els senglars sembla ser que es poden infectar de les grips humanes. Per què? Home, perquè si van a les contenidors d'escombraries, clar, a l'hivern hi ha també clínex, hi ha de tot. Per tant, nosaltres també podem transmetre. En els amfibis és claríssim. Per tant, s'ha de prendre precaucions. Resumint, hem de ser conscients que som una espècie més i que les coses circulen en tots els sentits i que no tot ve cap a nosaltres, sinó que nosaltres també podem. S'ha de ser conscient d'això. Digues. La ruta migratòria... Espera, que et donen el... En les rutes migratòries, cada individu segueix sempre la mateixa ruta o un any pot anar per un costat, un altre per l'altre? Com va això? Poden canviar, però normalment són fidels. O sigui, la fidelitat als refugis de les rutes migratòries és relativament elevat, però poden canviar. I per què canvien? Intuïm factors. Pot ser a vegades, evidentment, alguna molèstia, però també pot ser un problema de competència intraespecífica. Pot ser que un any aquell refugi, jo què sé, no estigui en bones condicions i, per tant, canviï. Hi ha una part que canvia, però la majoria segueixen les mateixes rutes. En relació al sistema immunològic dels ratpenats, què és el que té la malaltia aquesta del nas blanc, crec que se li diu, que afecta d'aquesta manera els ratpenats d'una manera tan negativa que no afecta, per exemple, els coronavirus? Molt fàcil. La malaltia aquesta del nas blanc són fongs. I els fongs sí que els afecta. Almenys no tots, però molts sí. Per tant, vull dir, estem davant d'un altre patogen molt diferent. Nosaltres ens referíem, jo em referia sobretot als virus, però també no tots els virus. Mira, ara estem fent una publicació sobre el Zika. Bé, el Zika no circula pels ratpenats. Per tant, no sabem com els afecta. Potser sí que els afecta el Zika, perquè no han coevolucionat conjuntament. Almenys en els ratpenats americans de la selva amazònica, la Zika no circula allà. A les poblacions humanes sí, però clar, és un virus molt recent. És un virus d'origen africà. Per tant, vull dir, no és que siguin immuns per tots els virus. Són immuns a molts virus, però no a tots. O no en tenim suficient informació. Ara, una altra cosa són els fongs, és totalment diferent, és una altra història. I ha afectat a les poblacions d'aquí, el fong aquest? Espera, que no t'entès. El fong aquest ha afectat a les poblacions d'aquí? De moment, aquí, que jo sàpiga, no. A les grans poblacions, aquesta població que deia de 17.000 animals, no. Almenys significativament, no l'hem observat, afortunadament. Doncs, ara una pregunta meva, però que aquests ratpenats que veiem a l'estiu pels pobles, però a Barcelona jo no n'he vist mai cap, potser també n'hi ha algun, però aquests dels pobles que es veuen al capvespre, després de dia s'amaguen o segueixen ruta o què passa? A veure, els que veiem en els pobles... N'hi ha molts d'ells que s'amaguen a les cases dels pobles. A on? Hi ha una gran varietat de refugis. Són petitets. Sí, sota les teules és claríssim. En algunes fissures de cases, o sabeu aquestes càmeres pluvials d'aïllament que són ondulades? Això és un hotel 5 estrelles pels ratpenats. Per tant, allà s'hi solen posar molt sovint. I a Barcelona n'hi ha forces. N'hi ha forces. Fins i tot aquest que us deia de Palma de Mallorca, de 45 centímetres d'envergadura, fa uns anys el vam detectar a l'hotel Princesa Sofia, en les finestres, no ho saben. Però vull dir que, clar, allò no és un penya-segat, però s'hi assembla. Per tant, s'amagava en les finestres del Princesa Sofia. A Montjuïc n'hi ha molts. I si us hi fixeu, i al barri antic, el barri gòtic, doncs també, i a l'estiu baixen fins pràcticament a l'alçada del cap, a les nits. O sigui que sí que n'hi ha, el que passa és més difícil de veure, i doncs la diversitat sí que n'hi ha forces espècies diferents, vull dir, n'hi ha diverses, però no tantes com en altres llocs fora de les ciutats. Si no, aquí també tenim alguna pregunta. Diu, hi ha espècies que no migren, oi? Sí, hi ha espècies que en diem més sedentàries i que es mouen molt poc. Del refugi d'estiu al refugi d'hivern poden haver-hi molt pocs quilòmetres, o fins i tot ser al costat. Per tant, vull dir, n'hi ha que es mouen molt poc. També diu, he llegit que les femelles guarden el semen dels mascles al seu interior i els òvuls es fecunden a la primavera. Quin avantatge pot aportar? Bé, primerament, és veritat. A veure, això ho fan els ratpenats de ferradura. Els ratpenats de ferradura s'aparellen ara a la tardor, però la femella no ovula fins a finals d'hivern. I és quan es produeix la fecundació. Clar, això el que garanteix és, per una banda, garanteix l'aparellament i garanteix que el desenvolupament embrionari es produeixi quan més propici és, o sigui, després de la hibernació. Hi ha altres, com el ratpenat de cova, que es produeix l'aparellament ara al mes de setembre i es produeix la fecundació, però l'embrió queda aletargat també. I no s'implanta l'úter de la femella, sinó que queda aletargat fins a finals d'hivern, que és quan s'implanta. És una altra de les estratègies. Són estratègies per passar aquest període desfavorable que és l'hivern. Molt bé, doncs hi ha alguna altra pregunta? Quan vas al camp, com fas per identificar-los a les diferents espècies? Com les identifiquem? Home, ara ja, després de tants anys, vull dir, és més o menys fàcil, algunes no. A vista? N'hi ha que les capturem. N'hi ha que les capturem, però les captures solen ser molt... O sigui, entre que la capturem i l'alliberem passa molt poc temps. El temps suficient o per prendre la mostra, per exemple, per prendre femtes o una petita mostra de sang, o per simplement mirar quina espècie és. També ens ajuda per determinar saber el sexe, perquè sabent el sexe sabem també la funcionalitat d'aquella colònia. Hi ha colònies a la primavera que els primers que arriben són els mascles. Si allà ja veiem que hi ha mascles i femelles, ja veiem que aquella colònia fa temps que han arribat perquè ja hi ha les femelles. O sigui, tot el que és el sex ratio que en diem, doncs també ens ajuda molt a interpretar la dinàmica d'aquella colònia i d'aquella espècie. Finalment, n'hi ha algunes que hem de fer proves genètiques, mirar ADNs, perquè si no, no hi ha manera. Doncs, com que ja veig que crec que no hi ha més preguntes, ningú s'anima, i aquí tampoc, doncs moltíssimes gràcies, ha estat molt interessant i sobretot molt, bueno, del moment, i bueno, potser una última pregunta seria, o sigui, dius que és molt probable que tinguem més pandèmies. Suposo que ho faríem diferent i que no... No sé. Mireu, ja per situar-nos, això ja no és de ratpenats, però sí que és més de la meva especialitat, d'ecopidemiologia. Per situar-nos, hi ha hagut tres grans, diguem-ne, etapes que en podíem dir epidemiològiques de la nostra espècie, al llarg de la història de la nostra espècie. La primera va ser, o sembla que va ser, quan vam començar a fer nuclis humans relativament grans i, a més, vam començar a domesticar animals. En la qual vam passar a tenir contacte estret amb unes espècies que abans no teníem i, a més, vam agrupar-nos en nuclis que facilitaven el que podíem dir l'augment de la infecció, o sigui, que hi haguessin més casos d'infecció. Una cosa és que afecti a una persona o dues persones i l'altra és que afecti a centenars o a milers de persones. Aquesta va ser la primera etapa. La segona etapa es relaciona amb la posada en contacte, amb l'entrar en contacte civilitzacions, les grans civilitzacions europees i asiàtiques. Dos mons que fins aleshores tenien poc en comú i que a través d'intercanvis comercials, a través de conflictes armats, això va produir infeccions i epidèmies molt notables, molt greus. La tercera etapa va ser la conquesta americana. Amb la conquesta americana van posar en contacte poblacions adaptades a uns patògens determinats aquí a Europa amb poblacions totalment adaptades a uns altres patògens totalment diferents dels d'aquí d'Europa. El resultat va ser realment molt dràstic, amb reduccions increïbles de la població, per exemple, a les Antilles, que la reducció va ser molt, molt, molt important de població degut a les diferents epidèmies de patògens transportats pels europeus. I ara estem iniciant la quarta transició. Estem iniciant la quarta transició amb la globalització. Per altra banda, això sembla tot caòtic, però el que també us vull transmetre és que, evidentment, a nivell científic i a nivell tecnològic, les eines que tenim per lluitar contra això no tenen res a veure amb les tres èpoques històriques que ha passat la nostra espècie, la humanitat. Però sí que és cert que amb la globalització, amb la concentració de població, amb les grans ciutats, això favoreix l'amplificació de les infeccions, o sigui que es donin molts casos. I amb la gran mobilitat que tenim, amb la immensa possibilitats que tenim de viatjar d'un costat a l'altre del planeta, amb les mercaderies que viatgen per un costat i per l'altre, la propagació és pràcticament inevitable. Per tant, estem en un moment de molts canvis i el sud-est asiàtic és, en aquest moment, un dels focus principals on es poden originar aquestes epidèmies. Per què? Perquè, com he dit, és un lloc amb molta biodiversitat, és un lloc amb molta diversitat de patògens, però també és un lloc, des de fa uns anys, unes dècades, emergent. Això vol dir amb un fort creixement econòmic i, per tant, molt connectat amb la resta del món, amb uns forts impactes ambientals i, a més, molt connectat amb la resta del món. Per tant, això és un preu que pagarem i, sobretot, veieu que el salt d'espècie, perquè es produeixi una epidèmia, no és suficient. Salts d'espècie n'hi ha cada any, però no tots originen epidèmies. Perquè es produeixi l'epidèmia hi ha d'haver aquesta amplificació que afecti a moltes persones i aquesta propagació a través de la mobilitat. I d'aquests dos factors en som molt responsables. Per tant, aquí està la clau, o està bona part de la clau de la prevenció de cara a noves epidèmies. Moltíssimes gràcies, doctor Serra Cobo. I, doncs, ha estat molt bé la xerrada. He estat molt a gust amb vosaltres.